Clínica Dental Riu, una clínica familiar. Atención personalizada en todo tipo de especialidades. Atendemos urgencias, financiación a medida. Ven a conocernos, estamos en la Plaza de las Palmeras, justo enfrente del Ayuntamiento. Y recuerda, la primera visita es totalmente gratuita. Clínica Dental Riu, y sonríele a la vida. L'Ajuntament de Martorell ha signat un conveni amb l'empresa Agbar i la Creu Roja per posar en marxa el programa d'ocupació, necessitats bàsiques i acompanyament ONA Activat. L'objectiu és que persones que difícilment tindrien una sortida laboral acabin tenint una sortida laboral gràcies doncs, a la formació, l'orientació, la reeducació formativa i, per tant, doncs, tornar-los a posar en el carril del mercat laboral. Aquest programa social està dirigit a les persones beneficiàries del Fons de Solidaritat i de la Tarifa Social de Martorell i amb ell es vol potenciar les competències personals i laborals de les persones en situació de vulnerabilitat, donant-los suport en la cobertura de les necessitats bàsiques perquè puguin accedir a feines de qualitat. T'has de tornar a sentir digne i que tens una feina, surts a treballar com qualsevol persona li ha anat millor la vida, no? Quan una persona es troba en situació d'atur, el programa ONA Activat acompanya la persona que es troba en atur en totes les fases, des d'un diagnòstic inicial de situació, passant per l'orientació laboral, millora de competències bàsiques, formació tècnica i, fins i tot, acompanyament a l'entrevista. Sobretot que tingui l'energia i sobretot la capacitació per escollir el seu propi pla de vida. Això és la dignitat, no? 15 persones en situació de vulnerabilitat del municipi seran les participants. L'Ajuntament té les famílies, coneix molt bé les famílies que necessiten aquest tipus d'ajuda. I, bueno, i com ja he dit abans, doncs van a recibir una ajuda integral. Els signants han sigut l'alcalde Xavier Fonollosa, la presidenta de la Creu Roja a Barcelona, Lídia Lanuza, i el director d'Acció Social d'Agbar, Felipe Campos.